A ver, un poco para acabar con todo lo que salen los medios. Sabemos que Neymar quiere irse del Paris Saint-Germain, lo sabemos, pero también sabemos que, Neymar, que el Paris Saint-Germain no quiere que Neymar se vaya. Por lo tanto, no hay caso. Ja sé que ha dit que Neymar vol sortir del Paris Saint-Germain, el Paris Saint-Germain vol que es quedi, però la meva pregunta és si, com a president o com a responsable de l'àrea esportiva, el Barça vol que vingui Neymar? A veure... Nosaltres, jo vull dir-ho perquè no és el primer cop que em pregunten a vegades per un jugador amb alguna compareixença, no ara, inclús quan era vicepresident esportiu, mai parlem de jugadors d'altres equips, mai ho fem, és per un tema de respecte institucional i esportiu, com tampoc volem que ningú parli dels jugadors.